Hola, bon dia. Avui us voldria comentar com podeu fer un reequilibrat del sistema energètic de la persona. I això ho farem amb un exercici que és molt fàcil de fer i és molt agradable i que ara tenim temps de fer-lo. Aquest exercici es diu l'ancoratge de Cook. I llavors consta de dues parts. La primera, ens posarem còmodes, asseguts en una cadira o al sofà, o ho podem fer també estirats al terra o al llit. Agafarem la cama dreta i la col·locarem per sobre de la cama esquerra. Els peus intentarem deixar-los paral·lels, vull dir que no fem una cama així, sinó que fem directament la cama. Els braços els estirarem al llarg del cos, amb les palmes de la mà mirant cap enfora i els encreuarem. Encreuarem els dits i farem aquest giravolt. I llavors posarem la punteta de la llengua, la posarem apoyada al paladar i restarem en silenci, respirant tranquil·lament uns 3 minuts. Quan hagi passat aquest temps, desfarem les cames i llavors posarem la cama esquerra per sobre de la dreta. La posició de les mans serà la mateixa, però en comptes de fer així, ho farem al revés. I tornarem a posar la punteta de la llengua al paladar i respirarem tranquil·lament uns 3 minuts més. Quan hagi passat aquest temps, desfarem tots aquests nusos i posarem les cames en vertical i connectarem tots els dits de la mà esquerra amb tots els dits de la mà dreta i ho posarem aquí a l'alçada del cor. I respirarem tranquil·lament durant 3 minuts més. I amb aquest senzill exercici veureu com esteu molt més tranquils, que esteu més relaxats, que podeu respirar millor i que veieu les coses d'una altra manera. Bé, doncs, espero que us hagi agradat i que ho poseu en pràctica. Ok? Fins aviat.